Guinness Beer, la fábrica de la cerveza Guinness. Y nada, todo esto es maravilloso. Está a punto de cerrar porque ya son casi las 2. Aquí en Irlanda sabéis que cierran muy pronto. No son como los españoles que estamos hasta última hora bebiendo y desfasando. Y bueno, solo quiero decir ya, my friend, can you say un saludo para Attack? Un saludo para Attack. My name is Alvin. Estem així ensayant en l'Auditori Nacional de Xina. Està així el director, està ponegant-me, no puc girar molt perquè està tota l'orquestra mirant-me. Llavors ensenyaré Xina en un altre moment, ¿vale? Bueno, vaig a tocar que ara un moment en el sonido. Mira l'auditori un poc si vols. Així tenim a dos americans, bueno, dos idiotes espanyols, però que estan vivint en Amèrica de fa uns anys. Pom, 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 potsis, Christmas cure, and you tweak, tremors tweak, to my first temperature. Stream is to stream burst to eye, and whose rise first tell has this behind his bird. Estem així, que hem arribat a l'Orxilàndia. Anem a veure com és l'hàbitat de les Orxilàndies. Anem a comprovar, és un poc perillós. Cuidado, hi ha rames en terra. No sé si podré passar. Hi ha algú, no? Oh, hem trobat un lorxano. Hem vist com està, com immòbil. Està nerviós perquè mos ha vist, però no sap si mos atacarà o no. Està... creiem que mos vol atacar. Mirem-lo, mirem-lo a veure. Gilipollas. Ens ha atacat! Oh, oh, corre, corre! Pom, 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 potsis, Christmas cure, and you tweak. Canet, no vols llegir? No, en internet no em poseu, eh? Esta ja és molt bo. Ara jo me l'he dit en internet. Igual no us falta un tornillo o algo, no? O no teniu feina, una de dos. Les dos coses. Aneu a replegar una altra. Aneu a México a replegar a Poli. Anem a per Mèxic, va! And you tweak, tremors tweak, to my first temperature. Stream is to stream burst to eye, and whose rise first tell has this